Benvinguts a l'informatiu. Repensem Sant Cugat és el procés de consulta ciutadana que des de la formació municipal d'Iniciativa Esquerra Unida i Alternativa Sant Cugat porten treballant durant més d'un any i que culminarà aquest proper dissabte amb la presentació de les propostes ciutadanes principals i que, de fet, configuraran el programa electoral de la formació de cara a les properes eleccions municipals. L'escoltem. D'un programa general que tindrà una extensió considerable, doncs poden sortir unes 150 propostes, aproximadament. Doncs farem un intent de resum i un intent d'abstracció i de síntesi per tal que surtin 45. I d'aquestes 45, prioritzar 10 o 15 per blocs. Aquest és l'objectiu que tenim dissabte. Els temes que prioritzarem en aquest document final de 15 propostes seran sobre medi ambient, sobre mobilitat, participació, joventut, igualtat, serveis socials, educació, entre d'altres temes. Una vegada tinguem fet el programa, a partir de dissabte, el que farem seran trobades amb entitats, amb la ciutadania organitzada, per tal de presentar el programa.